Hola a tots, avui us vull preguntar si vosaltres us passa el mateix amb la beta de Xiaomi Punt 1 de MIUI 12 en català. A mi el que em passa és que tinc un problema amb les notificacions i ara, com podeu veure aquí, tinc les notificacions de Xiaomi de MIUI 12 i aquí al centre de control estic amb el mòbil en anglès, però si jo me'n vaig a l'idioma, que no sé ni on està, per aquí, no? Em sembla, aquí, me'n vaig a l'idioma i li poso el català. Ara està tot en català, com podeu veure, però això segueix funcionant correctament, però les notificacions, com veieu, no funcionen. Quan jo baixo per aquí, doncs se m'apaga el mòbil. No sé si us passa a vosaltres també, vaig a repetir-ho, baixo, s'apaga. És un problema que he detectat que hi ha a MIUI 12, no sé si és problema només del Mi Note 10 o és de tots els telèfons, no he trobat ningú que tingui el mateix problema i res, faig aquest vídeo per ensenyar-vos-ho i per dir-vos que si us trobeu encallats, que us queda tota la pantalla negra, el que hauríeu de fer és bloquejar el mòbil i aquí a la pantalla de bloqueig, si quan la desbloquegeu sempre està negra, el que hauríeu de fer és baixar aquí al centre de control, donar-li els ajusts a la configuració, posar la contrasenya i aquí ja estaríem al centre de a configuració i llavors anar a idioma i posar un altre idioma, no? Només l'he detectat aquest problema en català, en castellà funciona bé, en anglès també, i no sé si vosaltres teniu aquest problema o no. Això és tot.